I demà, Felanitx canvia de balla. El regidor del PI, Jaume Montserrat, agafa el relleu a Joan Xemana, del Bloc, d'acord al pacte signat a principi de legislatura. Joan Xemana fa balanç d'aquests 3 anys al capdavant de la batllia de Felanitx. Mireu. Joan Xemana ha deixat aquesta setmana la batllia de Felanitx en compliment del pacte que va signar a principi de mandat, un acord entre més el PI i el PSI-PSOE i que posa fi a 12 anys seguits de governs del Partit Popular al poble. De l'equip de govern, més de la meitat eren gent novell, que no havia entrat mai dins un ajuntament, i hi va haver la mitja d'adaptació. Però bé, tot l'equip ha funcionat perfectament, de tal manera que hem pogut fer moltes coses. El fins ara Batla destaca de la seva etapa la reobertura de l'antic hospici, inaugurat fa pocs dies. Després d'anys tancat i d'una important reforma, l'edifici reobri com a centre de dia i de nit per a gent gran. Durant aquests 3 anys també ha impulsat canvis en matèria de mobilitat, com l'obertura de 2 nous aparcaments a Felanitx o la xarxa de carril bici. Van convertir la primera línia d'esport en una sala de direcció i van poder fer un carril bici, per allò anàs més tranquil·litat i més seguretat a la gent que s'ha passejat per la primera línia, i també han fet un carril bici a la via cintura de Felanitx i han fet unes ceres, que no n'hi havia, també perquè la gent se pugui passejar més tranquil·lament. El que no haurà pogut veure com a balla, però, és l'adquisició de l'edifici del sindicat per part del conseller insular, una compra que es podria fer efectiva d'aquí a poques setmanes. M'hauria agradat, però bé, quan encara ho seguiré sentint com a equip de govern, tot a més el sindicat, això és la primera passa era adquirir-ho, que torna a ser públic, ara bé, després ve la segona passa de rehabilitar l'edifici, de convertir-lo en un espai dedicat a l'art. Mestre de professió, Xemana no ha decidit encara si tornarà a presentar-se o no a les properes eleccions. De moment, continua com a regidor d'Urbanisme. La veritat és que han estat 3 anys durs. La balla de Felanitx és feina, a part de feines, és molta responsabilitat. I això, xans una mitja. Ara, aquest any que queda també me servirà per descansar una mitja i tornar a agafar fua, i dins els propers mesos, dins el partit, decidirem què feim. El nou batlle Jaume Montserrat, del PI, serà investit en el càrrec demà de matí.